ho sabem i ho hem dit altres vegades, però crec que s'ha de repetir les vegades que calgui, doncs que unes comarques tan importants pel turisme com el Pla de l'Estany, el Gironès i l'Empordà es veuran massacrades pel pas d'una instal·lació, d'una línia que jo penso que només es pot descriure com a monstruosa, no? Que farà que realment aquests valors intangibles, però que hi són, que és el valor paisatgístic, el valor que és el que fa que la gent escolleixi unes destinacions turístiques o no, doncs puguin patir una greu crisi, no? És a dir, l'Empordà per nosaltres és una terra mítica, el Pla de l'Estany també ho és, el Gironès també, i aquest tipus d'instal·lació malmetrà d'una manera definitiva doncs aquests valors intangibles que sembla que no comptin a l'hora de fer les valoracions. Jo poques coses afegiré, no sé si voleu afegir-hi alguna cosa. Penso que amb aquests punts recollim el sentiment de la gent directament afectada per això i voldria acabar com he començat, no? Voldria lamentar que un fet tan transcendent com és l'aparició en el BOE, en el Boletín Oficial de l'Estado, d'aquestes resolucions que ja van sent molt definitives hagin estat bandejades, hagin estat diguem, ignorades i obviades per part de les nostres institucions, no? No m'estic referint als alcaldes afectats, sinó m'estic referint concretament a la Generalitat, potser als consells comarcals. També estaria bé d'haver sentit algun tipus de reacció davant d'una resolució tan plena de contradiccions i tan plena de contrasentits. El principal, possiblement, per nosaltres essent en aquest moment el que hem començat descrivint sobre el tema de la compactació de les tres línies, no? Que per una banda sembla una exigència i per l'altra banda ells mateixos admeten que portaran a terme i que crearan greus problemes de subministrament. Per tant, en què quedem? És a dir, tot plegat és força poc seriós i penso que ja va sent hora que des de la política es fes les coses d'una manera seriosa i realment responent a la voluntat de la població. I aquí, ja per acabar, em voldria dir que si hi ha una cosa que xoca de tot aquest projecte és el fet que a la Catalunya Nord, per exemple, al nord de la frontera estatal, doncs aquest tema hagi pogut resoldre's amb un soterrament de la línia consensuada entre totes les forces. En canvi, aquí hem vist que les principals forces polítiques no només no han volgut crear un consens amb els grups més sensibilitzats per aquest tema, sinó que han anat directament a favor d'aquest projecte, i això és especialment vergonyós. Tinguem en compte que a la Catalunya Nord tot això s'ha aconseguit amb el consens de la societat, un consens que aquí s'ha defugit per part de les institucions, i també penso que és molt important que diguem que crida l'atenció, vist des d'una òptica europea, que el criteri, per exemple, de l'aplicació del conveni internacional d'Aarhus, que preveu que amb la instal·lació en el territori de projectes tan importants sigui sotmès a la voluntat de la població, en el sentit de demanar l'opinió i de concitar un debat entre la població. Aquí això ha brillat per la seva absència i penso que ho pagarem molt i molt car, el fet de la manca de transparència, la manca de reflexió que permet les actuals institucions catalanes.